En aquesta nova entrega de Tenis Català a Televisió reviurem la presentació dels 2 que se celebraran aquest 2025 a Catalunya, el Catalonia Open i l'Open Internacional Femení Sul-Gironès, així com les finals del Màster Català de la Copa Catalunya Juvenil i Sènior que es van disputar a finals de desembre. Comencem! El dilluns 16 de desembre, a la seu de la Federació Catalana de Tenis es va presentar en roda de premsa els dos tornejos WTA 125 que se celebraran aquest 2025 a Catalunya, el Catalonia Open i l'Open Internacional Femení Sul-Gironès. Són aquests un dels projectes més ambiciosos del tenis català. Després del Màster 1000 de Madrid, són les dues proves més importants de tot l'estat espanyol en el circuit de tenis femení. L'acte va comptar amb la presència de Jordi Tamayo, president de la Federació Catalana de Tenis, Francesc Vidal, regidor d'Esports de l'Ajuntament de la Bisbal d'Empordà, César Tobar, representant territorial de l'esport a Barcelona, Conrad Felip, coordinador de l'àrea d'Esports i Activitat Física de la Diputació de Barcelona, Eduard Comerma, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Vic, Xavier Ponsatí, president del Club Esportiu Club Tenis La Bisbal, Miquel Vilardell, president del Club Tenis Vic, Javier Soler, director esportiu de la Federació Espanyola de Tenis, i Neus Ávila, directora del Catalonia Open, així com la jugadora Marina Bassols. El Catalonia Open arriba enguany a la tercera edició després de l'èxit de les dues primeres al Club Tenis Reus Monterols i al Club Tenis Lleida. Aquesta prova del circuit professional femení està organitzada per la Federació Catalana de Tenis i forma part d'un projecte conjunt amb el Departament d'Esports de la Generalitat de Catalunya per impulsar l'esport femení i generar visibilitat i referents. Aquest any es disputarà del 28 d'abril al 3 de maig al Club Tenis Vic. Un sentiment d'orgull, un sentiment de dir que les coses a Catalunya es fan bé, dos clubs referents, com som el Club Esportiu Club Tenis La Bisbal i el Tenis Vic, Club Tenis Vic, que fan possible aquests dos grans esdeveniments. Deia abans de la presentació que 3 tornejos WTA 125 a l'estat espanyol i 2 es fan a Catalunya. Per tant, representen sentiment d'orgull, sentiment de dir agraïment cap als clubs de Catalunya que són referents i sobretot aquest lideratge amb l'esport femení com fem a través de la Federació Catalana de Tenis. I acollir aquest torneig, aquest WTA 125, per nosaltres és un repte més. Crec que serem capaços, ho estem portant amb molta il·lusió, juntament amb l'Ajuntament de Vic, per fer que aquest any 2025, que és la capital, Vic serà la capital del tenis, doncs puguem organitzar molts actes en l'entorn femení, ja no sols de tenis, perquè Vic es visibilitzi i el Club Tenis Vic, com no, doncs també. Enguany, la directora del torneig tornarà a ser Neus Ávila, que l'any passat es va estrenar en aquesta faceta. El Club Tenis Vic és un club de tenis totalment preparat per dur a terme un torneig d'aquest nivell. Té unes instal·lacions magnífiques, té un equip humà molt preparat, que estic segura que el torneig serà molt bo. I a nivell esportiu esperem tenir la mateixa participació que l'any passat, que va ser un alt nivell de tenis, amb jugadores molt bones. En el cas de l'Open Internacional Femení Sul-Gironès, organitzat pel Club Esportiu Club Tenis La Bisbal, viurà la seva tercera edició com a WTA i la novena com a torneig des que el 2016 van entrar en el circuit ITF. És, doncs, un projecte molt consolidat en el circuit femení. Enguany se celebrarà del 31 de març al 6 d'abril. La veritat és que molt contents, a més, amb el know-how que tenim ja de 9 anys de fer torneig, a nivell esportiu, a nivell organitzatiu, ja tenim els voluntaris preparats i més o menys ja tot a punt per començar. Ara ens posarem a revisar les pistes, a arreglar-los perquè estiguin al 100%, no? Però contents i sobretot contents per poder repetir, perquè realment és molt complicat durant tot un any aconseguir els recursos per poder arribar aquí. També ens va acompanyar en aquest acte Marina Bassols, campiona de 2 WTA 125 i que l'any passat no va poder participar en el Catalonia Open degut a una lesió que es va fer precisament en els vuitens de final del WTA de la Bisbal. Aquest any espera i desitja poder tornar a jugar a casa. El Centre Municipal de Tenis Vall d'Hebron va acollir el divendres 27 de desembre les finals del Màster Català de la Copa Catalunya del circuit juvenil i sènior. En el màster prenien part els millors classificats i classificades dels diferents màsters provincials celebrats a Barcelona, Girona, Tarragona i Lleida. A la prova benjamí, els campions van ser Aina Terès i Miquel López, que es van imposar a la final amb Mireia Corbalan i Gerard Capdevila. També victòries per a Martina Moix i Roger Bernal en la categoria a la VIP.
En aquest cas van superar Nicole Tosheva i Amadeu Jordi Piqué. A la prova infantil, els vencedors van ser Astrid Rogers i Pol Guillamet, que es van imposar a la final a Zenaida Ruiz i Jan Casellas. En la categoria cadet, Ona Escalé i Àlex Romero van vèncer Iulia Pasca i Marc Casellas. Leire Capafons i Pau Vall-Llosera van ser els campions de la prova júnior en imposar-se a Jordi Natural i Lande Cullere. Pel que fa a les proves sènior, en el més 30, victòria per a Lluís Soler, que es va imposar a Juan Llanos. Per últim, triomf per a Fernando Cequer en el més 45, després de superar a Pau Planes.